La penya esportiva no es cansa de guanyar. Triomf 0-3 en la capellera per continuar liderant amb mà de ferro la tercera balear. Jaume Vidal va encarrilar el partit amb un doblet a la primera part, el primer de penal i el segon amb un xut ajustat. Carlos Cristeto, al minut 83, va fer el 0-3 final. Mateix resultat pel Formenter al camp de Sant Rafael. Ferreres va obrir la llauna i després Víctor Ruiz i Colau completaran la golejada. Els formenterers mantenen la segona plaça. Tercer en discòrdia continua el poblense després de passejar-se davant el Felenich amb triomf per 5-1. Lucas Gilardoni envia la fusta una falta i Dani Plomé caça el rebuig per fer el primer. Era el minut 23. Tres minuts més tard, Oller faria el segon. Jandro va escurçar distàncies per a l'equip de Jaume Mut a la mitja hora. Però la reacció poblera no es va fer esperar i Nico Rubió, ex del Felenich, va fer el 3-1. El pitxitxe de la categoria, Hitor Pons, també es va afegir a la festa amb un doblet. L'Alcúdia tanca el play-off després de l'empat a una Sóller. Juanjo va avançar els de Pep Barcelona al minut 72, però els sollerics no es van rendir. I al minut 85, Tobà va fer embogir Camp Mayol amb l'empat a un després d'una bona jugada trenada dins l'àrea. El Mallorca B queda a dos punts del play-off després de divertir-se a costa del Llocetense. Víctor va ser l'estrella del partit amb un hat-trick en els primers 27 minuts de duel. El davanter havia fet dos gols fins ara i davant els jocetins en va marcar tres. Una exhibició que no es va voler perdre l'entrenador Vicente Moreno ni alguns jugadors del primer equip. El filial va tancar la golejada amb tres gols més al segon temps de Jaume Tobà, d'Ibre en una jugada embullada i de Pablo Ávila. L'Eivissa es va retrobar amb la victòria després de tres empats, 2-0 davant el Morense. Un bon gol de Terrés va posar el primer camp misses. I gran jugada personal de Terán per certificar la victòria dels eivissans. La crisi del Constància va viure un nou capítol a Son Cladera, quarta derrota seguida pels de Guillem Generes. El solitari gol de Víctor va donar els tres punts als palmesans.